Salom acull una nova edició del concert solidari de David Ordinas, en què els felanitxers i tots els assistents col·laboren per ajudar en les més necessitats de Burundi. La història va començar fent una mostra de cuina, després fèiem coses i arribàvem a reunir uns dobbers. Després va venir David Ordinas i se va oferir. I vàrem fer dos anys de concert a l'Iglesia. I vàrem dir, bé, per empallar una entrada i tal. I un any, després són 7 i 2 a l'Iglesia, 9 anys, vos puc dir que antes de començar el concert ja s'han venut 800 entrades. Això vosaltres vos podeu imaginar allà la dobbarada que és. Representamos el club de fans de David Ordinas. Habéis venido aquí a ayudar a esta buena causa y a verlo a él, ¿no? Sí, llevamos 5 años viniendo aquí. Organizamos la fila cero para el festival. Muchos socios donan, porque hay muchos socios en el club, muchos socios han donativos a su libre voluntad para poder hacer que este proyecto sea más grande y salga adelante. Y nada, estamos aquí desde hace 5 años y encantados. Jo, molt d'agraïment a tota la gent que ve, bé, començant per en David, per l'associació Llaüt, per tot això que fan, perquè permet poder fer molta de feina allà a Rabiro, a Burundi. En un concert, per exemple, saber, és per una bona causa, la gent ha pagat 10 euros i té ganes de passar-se bé, i que els 10 euros, a part que ja ho fas i que la gent s'aniria pagant els 10 euros i s'aniria a casa seva, que s'ho passin bé, que s'ho passin bé i cantant cançons, un poc de tot, cantant cançons de musicals, cançons que venen de gust, cançons que hem marcat la meva carrera, que sempre intento fer qualque homenatge a qualque autor mallorquí. Bueno, sentir-me còmode a casa meva, en la meva gent, i fer alguna cosa que m'ho passen bé. El concert solidari de David Ordinas ha anat creixent i prova d'això la gran quantitat d'artistes que hi participen. El concert amb en David, que més altres anys havíem intentat que pogués venir, però no s'havia donat. No sé, fa molta il·lusió. I fer-ho per esport, fer-ho per sa causa, no, però fer-ho aquí en esport i per esport també, i per sa gent d'esport. Molt guapo. La veritat és que pujar a l'escenari a fer alguna cosa que ens encanta, com és cantar, doncs així aportar una miqueta el nostre granet de sorra és tot un plaer. Ya se lo dije a todo el pueblo el año pasado y el anterior y el otro, que aquí no me sacan ni con agua caliente. Siempre que sea para una causa así como ayudar a la gente de Burundi, que lo pasa tan mal, y encima en este maravilloso pueblo y con esta maravillosa gente y con amigos haciendo un concierto, que mejor, que más se puede pedir. David Ordinas no només se'n revolta de grans artistes venguts de fora. La presència mallorquina a l'escenari també suma qualitat a l'espectacle. Ell el que planteja és això, un concert que sigui per tots i entre tots. En el final, entretenir, però per una bona causa. Més de 800 assistents gaudeixen d'uns artistes que no s'ho han pensat ni un segon a l'hora de portar el seu granet d'arena per ajudar la gent de Burundi. No cal que em donin res, jo no t'ho demanaré, jo vull donar-me a tu, és el que sé fer més bé, això va funcionar, si plantem una...